Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Hi ha llibres que t'ensenyen a fer i n'hi ha que t'ensenyen a ser. Hi ha llibres que t'ajuden a vendre millor i n'hi ha altres que t'ajuden a viure millor. I després hi ha obres com aquesta, senzilles en aparença però immenses en contingut, que t'arriben com una història sobre comerç i t'acomiaden com una lliçó d'espiritualitat. Avui, a Mindcast 30, parlem d'un d'aquests llibres estranys i necessaris. El millor venedor del món, Doc Mandino. Un títol que sembla parlar d'èxit, però que en realitat parla de l'ànima, de la teva ànima. Un text que, sota la forma d'una paràbola antiga, conté una de les veritats més profundes de la condició humana. No venem productes, venem presència. No venem paraules, venem essència. La història d'aquest llibre comença en un temps llunyà, a la ciutat de Betlem, un món encara jove i els mercats feien olor a terra i espècies. Els venedors cridaven ofertes a ple sol, els camells descansaven entre muntanyes de teles i els carrers eren una simfonia de veus, mirades i somnis. Enmig d'aquest soroll, un jove camellista anomenat Hafid somiava. No volia ser un més, volia destacar, prosperar, convertir-se en el millor venedor del món. No perquè estimés les monedes, sinó perquè volia ser algú, volia donar sentit a la seva vida, a través de la seva feina com tants de nosaltres. El seu mestre era Pathros, un vell comerciant savi que havia après que les grans fortunes no es fan amb les mans, sinó amb el cor. Pathros veia en Hafid no només un deixeble, sinó un mirall de la seva joventut. I un dia, per provar-lo, li va encomanar una missió aparentment senzilla, anar a Betlem i vendre una túnica. Però la veritable prova no era comercial, era espiritual. El que Pathros volia saber si aquell jove posseïa l'única qualitat que cap mestre pot ensenyar, la compassió. Hafid parteix ple d'esperança, convençut de que farà la venda de la seva vida. Però la fortuna no l'acompanya. Rebutjat, cansat i sol, arriba fins a un estable pobre on hi ha una parella i un nadó. El petit està embolcallat amb draps bruts i tremola de fred. El jove venedor, que havia sortit a vendre una túnica, acaba regalant-la. I en aquell gest, que sembla un fracàs, comença realment la seva història, perquè aquell moment de compassió val més que 1000 vendes. El negoci ha fallat, però l'ànima ha despertat. Quan Hafid torna amb les seves mans buides, Pathros no el renya, al contrari, somriu. Ha trobat allò que buscava. Aleshores li revela que ell mateix guarda 10 pergamins secrets, llegats de generació en generació, que contenen els principis eterns de la grandesa humana. No són fórmules per guanyar diners, sinó claus per comprendre la vida, i li confia aquesta missió, aprendre'ls, viure'ls i transmetre'ls. A partir d'aquí, el llibre es converteix en un viatge interior. Cada pergamí és una porta que s'obre cap a la veritat universal. No són regles, sinó ritmes. La respiració moral d'un ésser humà que vol créixer sense perdre's. Per exemple, el primer pergamí diu: avui començo una nova vida. Tot renaixement comença amb un acte de consciència. Cada dia és una oportunitat per reescriure la història que ens expliquem sobre nosaltres mateixos. No som esclaus del que vam ser ahir, som escultors del que podem ser avui. Com deia Heràclit, tot flueix, res no és permanent, excepte el canvi. I aquest primer principi és com un baptisme interior, triar, renéixer cada matí. El segon pergamí deia: saludaré aquest dia amb amor al cor. L'amor no és una emoció suau, és una força creadora, és la manera com mires, com parles, com escoltes. És la decisió d'actuar des de la comprensió, no des de la por. Com deia Spinoza, l'amor és la joia que augmenta la nostra potència de viure. El veritable venedor, com el veritable filòsof, no imposa, inspira. No convenç, convida. L'amor és la millor estratègia comercial de l'univers.
perquè és l'única que no busca guanyar, sinó donar. El tercer pergamí proclama: persistiré fins a triomfar. Per Mandino, la perseverança és l'energia invisible que mou el món. Triomfar no és arribar, és continuar quan tot diu que paris. Aristòtil ho deia clar, la virtut és un hàbit. El que repeteixes cada dia et converteix en el que ets. La constància no és una glòria immediata. És la llavor de la solidesa interior. Cada pas que fem grava un rastre a l'ànima. I aquest rastre és el camí del triomf. El quart pergamí ens diu: soc únic i valuós. Aquí Mandino parla de la llibertat més gran, ser un mateix. No hi ha dues ànimes iguals. Comparar-se és negar la pròpia divinitat. Ser únic no és competir, és expressar-se. Quan deixem de voler demostrar i comencem a viure amb autenticitat, la vida ens reconeix. I aquest reconeixement no ve del món, sinó de la teva pròpia consciència. El cinquè pergamí ens recorda: viu cada dia com si fos l'últim, i no per por, sinó per presència. Els estoics parlaven del memento mori, com una forma d'agraïment. Recordar que som finits és valorar cada instant. Cada dia viscut amb intensitat és una eternitat condensada. El sisè pergamí diu: dominaré les meves emocions. No podem triar els vents, però sí orientar les veles. Dominar no vol dir reprimir, vol dir comprendre. La llibertat autèntica neix de saber que no tot el que sentim mereix una resposta. El setè pergamí ens diu: riuré del món. El riure és una forma de saviesa. És l'acte d'humilitat més alt, reconèixer que som petits dins d'un univers immens, però que malgrat això som capaços de somriure. Riure és relativitzar. Relativitzar és alliberar-se. Quan pots riure de tu mateix, el món deixa de tenir poder sobre tu. El vuitè pergamí proclama: multiplicaré el meu valor cada dia. El creixement personal no és un esprint, és una aritmètica moral. Fer una mica millor avui que ahir és la forma més profunda de gratitud. Cada petit acte de millora és una ofrena silenciosa a la vida. El novè pergamí ens diu: actuaré ara. La indecisió és la manera més suau de morir. El futur no és un lloc on arribem, és una cosa que creem amb cada acció present. Cada instant és una cruïlla invisible entre el que som i el que podríem ser. La valentia no consisteix a no tenir por, sinó a actuar malgrat la por. I el desè pergamí conclou: pregaré per orientar-me. La pregària no és demanar, és escoltar, és callar per sentir el ritme més profund de l'existència. És reconèixer que no tot depèn de la nostra força, sinó també del misteri de la gràcia del destí. No sabem com li podem dir. El jove que volia dominar el món descobreix que la veritable dominació és rendició. Així doncs, quan Hafid ha viscut tots aquests principis, ell ja no és el mateix. Ha acumulat riquesa i èxit, sí, però comença a notar un buit subtil, una absència de pau que l'interroga. Té tot el que havia somiat i tanmateix sent que alguna cosa essencial li fa falta. El seu magatzem és ple, però el seu cor està buit. I aquesta és la gran paradoxa humana. Podem posseir-ho tot i alhora sentir-nos incomplerts. Un dia, un missatger arriba de Jerusalem. Explica que hi ha un mestre que parla d'amor, de perdó i de compassió. Les seves paraules travessen Hafid com una espasa de llum. Les coneix, les ha viscut, les ha ensenyat. Són els seus pergamins dits d'una altra manera. I en aquell instant, Hafid entén que la seva missió no ha acabat encara. Ha d'emprendre un últim viatge. Però ja no és un viatge per vendre, sinó per entregar. El venedor que buscava clients ara busca sentit. Sap que els pergamins no eren per ell, sinó per ser donats a un altre. Algú que està a punt de canviar el món. El seu camí a través del desert és lent i silenciós. Les dunes que abans li semblaven obstacles, ara li semblen mestres. El vent parla com un vell amic i el silenci li respon com una pregària. Pel camí es troba amb 3 persones que simbolitzen 3 etapes de la seva pròpia vida. Un jove impacient que vol triomfar ràpidament, una dona ferida que ja no creu en res i un comerciant arrogant que ven sense ànima. I a cadascun Hafid els deixa una lliçó breu. L'amor és l'únic negoci que mai no fa fallida. Quan arriba finalment a Jerusalem, ja és un home molt vell, però no hi troba el mestre. El mestre ha estat crucificat. La ciutat fa olor de tristesa i de miracle, i allà, al peu de la creu, Hafid comprèn. El missatge dels seus pergamins era només el preludi d'un missatge més gran, el missatge de l'amor universal. Ell havia après a vendre amb el cor. Aquell mestre havia vingut a ensenyar a viure amb el cor. Els pergamins eren un pont entre la saviesa humana i la paraula divina. El millor venedor del món
No és qui convenç, sinó qui serveix. No és qui acumula, sinó qui dona. No és qui parla més fort, sinó qui escolta millor. En aquest moment, Hafid entén que vendre, en el sentit més pur, és transmetre vida, és encendre confiança, sembrar esperança, il·luminar presències. Tots som venedors del món, perquè cada dia oferim alguna cosa a algú, una paraula, un gest, una mirada. La qüestió és què venem, por o amor, fredor, calidesa, ego o servei. Quan torna a casa, Hafid, el desert ja no li sembla immens sinó familiar. El silenci té veu i la solitud té sentit. A la seva casa vella escriu la seva última voluntat, que els 10 pergamins siguin guardats i transmesos, però no com a receptes per triomfar, sinó com a brúixoles per viure, perquè cada ànima que els llegeixi i escriu entendrà que no hi ha venda més gran que donar esperança, ni negoci més noble que servir la vida. De nit, mira les estrelles i somriu. Pensa que potser el seu veritable negoci no ha estat vendre, sinó donar sentit. Tot el que ha viscut, tot el que ha après, tenia un únic propòsit: convertir l'experiència en saviesa i la saviesa en amor. La major de totes les vendes, pensa, no és la que et dona diners, sinó la que t'omple l'ànima. Quan mor, el món exterior per un comerciant, però el món interior guanya un mestre. Els pergamins queden allà, com llavors esperant una nova terra. I algun dia, ens diu Mandino, algú els tornarà a trobar, perquè la saviesa no mor mai, només canvia de mans. Potser el millor venedor del món no és qui convenç més gent, sinó qui desperta més ànimes. I potser la vida en el fons és això, una gran venda d'esperança. Venem amb cada gest, cada paraula, cada mirada. El que oferim al món és el que realment som. Que el que venem sigui llum, no ombra. Que el que transmetem sigui esperança i no por. I que com Hafid puguem arribar al final del camí amb la serenor d'haver inspirat alguna cosa positiva. Perquè al capdavall, el millor venedor del món és aquell que ha après a estimar. Hi ha una cosa que Mandino no va viure, però que va intuir amb una lucidesa sorprenent. El futur de les vendes seria el futur de la persuasió. I avui, mig segle després, en un món molt més globalitzat, podem dir que, en certa manera, tenia raó, però també que el món que hem creat ha convertit aquell art subtil en una indústria de la manipulació. Vivim a una època on gairebé tot és una venda. No només comprem productes, comprem imatges, comprem identitats, comprem sensacions. Tot està pensat perquè vulguis una mica més del que tens, perquè et sentis un pas al darrere del teu jo ideal. L'era de l'autoexplotació emocional és la que estem viscant ara, d'una manera, es pot dir així. Ja no ens oprimeixen, ens sedueixen. El consumidor no és perseguit, s'autoconvida al parany. Les tècniques de venda modernes ja no necessiten venedors, tenen algoritmes. Ja no truquen, et coneixen. Et mostren just allò que t'interessa, en el moment precís amb la paraula exacta que encén la teva impulsivitat. Aquesta és la nova versió de la túnica de Hafid, el producte que sembla fet per tu, però que en realitat ets tu qui ha estat dissenyat per aquest producte. La majoria d'empreses han oblidat la lliçó de Mandino. Que vendre és servir, avui vendre és aconseguir uns clics i arribar a uns objectius. La venda ha deixat de ser una relació humana per convertir-se en un mecanisme d'optimització estadística. I en aquest procés hem perdut el que feia noble l'acte de persuadir, l'honestedat de mirar l'altre com un fi i no com un mitjà. Pensa en les aerolínies. No ficarem exemples, però et posen un vol barat, una xifra amable, temptadora. Quan avances a la compra comença el joc, equipatge addicional, assegurança recomanada, selecció de seient, prioritat, embarcament, tarifa ecològica, donació solidària, bla, bla, bla. Tot plegat sembla opcional, però el disseny està pensat perquè acabis pagant més del que creies. La tecnologia s'ha convertit en una nova retòrica de la confusió. No et menteix directament, et desorienta. I això no és venda, és astúcia. I l'astúcia no crea fidelitat, crea desconfiança. Mandino ho hauria vist clar. Cap venda que humiliï el client pot ser considerada d'èxit, perquè la veritable venda, com la veritable paraula, només funciona quan hi ha confiança. Sense confiança, només hi ha intercanvi mecànic sense ànima. Per això, llegir El millor venedor del món, primera i segona part, avui és gairebé un acte de rebel·lió, sobretot perquè estem dins del món de les vendes i d'oferir productes. És recordar que l'ètica pot ser una estratègia i que la compassió pot ser una força comercial. Mandino ens diria que un bon venedor no és aquell que tanca més vendes, sinó aquell que obre més cors. Que la millor publicitat és l'autenticitat i que cap algoritme pot competir amb una mirada honesta.
El problema no és vendre, és com venem. Cada interacció comercial, des d'una botiga petita fins a una multinacional, és un petit escenari moral. I allà es juga la batalla invisible entre la veritat i la manipulació. Una empresa pot créixer venent per engany, però acabarà podrint la seva pròpia ànima col·lectiva. I qui està dins? Els treballadors, empleats, etc. Perquè enganyar per vendre és una forma lenta d'autodestrucció. A nivell individual, això també ens toca. Tots venem alguna cosa, una idea, un projecte, la nostra imatge a les xarxes. Cada m'agrada, cada post, cada entrevista laboral és una forma de venda simbòlica. I potser la gran pregunta de Mandino continua sent la mateixa. Què estàs venent tu realment? El teu talent? O la teva façana? La teva essència? O la teva màscara? Les tècniques de venda modernes ens ensenyen a captar l'atenció. Mandino ens ensenya a captar confiança. Les primeres busquen transacció, la segona transformació. Les primeres acaben amb un clic, la segona comença amb una mirada. I aquesta diferència entre capturar i connectar és la que separa el venedor de l'enganyador, l'empresa conscient de la que només existeix per als números. En el fons, el missatge del millor venedor del món és una defensa de la dignitat en l'intercanvi humà. És dir, pots fer negoci però sense perdre la teva ànima. Pots convèncer sense mentir, pots oferir sense manipular, pots servir i alhora prosperar. I això, en un món que premia l'engany subtil i la immediatesa, és un acte revolucionari. Potser aquesta és la vigència de Mandino avui, recordar-nos que la venda és un acte sagrat, en alguna manera, que cada vegada que algú confia en nosaltres, sigui per comprar, per escoltar-nos o per seguir-nos, ens està donant una part de la seva atenció, que és el recurs més preciós que existeix. I això no s'ha de mereixer amb trucs, sinó amb veritat. El millor venedor del món no és aquell que sap tancar una venda, sinó aquell que sap obrir aquesta consciència. Recorda això, perquè al capdavall, vendre com viure és un exercici de l'ànima. És donar el millor de tu esperant que allò que dones faci una mica millor el món. El missatge de Mandino no era només pels venedors, sinó per a tothom que algun dia hagi volgut influir, convèncer o inspirar. Perquè influir, convèncer o inspirar són 3 verbs diferents. Els 2 primers mouen el món, però el tercer transforma. Si aquest episodi t'ha inspirat, comparteix-ho amb algú que necessiti recordar que la vida, com la venda, és una oportunitat per estimar millor. Dedico aquest episodi als meus clients que estan allà des de fa anys, a qui intento aplicar aquests conceptes que estan en aquest llibre, l'1 i el 2, de l'Oc Mandino, i que és un llibre que estava a casa de la meva àvia, i em sembla que fa uns 25 anys, així més o menys, li vaig fispar sense que se n'adonés. Inspiradors, sí, estan allà. Podem aprendre coses. Família, ens retrobem al proper episodi on seguirem explorant llibres que ens ajuden a entendre qui som i què vol dir viure potser una miqueta més de sentit, que és el que intentem fer d'aquí a l'any que és 30. Que tinguis un molt bon dia.